d'octubre al Booktuber i estic aquí al Moll de la Fusta a la Setmana del Llibre en Català, com podeu veure. Bé, doncs això. Aquest any hi ha menys gent. Suposo que per les restriccions d'aforament i tal que tenen aquest any, per això es fa el Moll de la Fusta en lloc de on ho fan sempre. A la Setmana del Llibre en Català m'he trobat altres booktubers famosos que ja coneixeu en aquest canal. Digues hola. Hola. Fes spam. Però, és que si no et veus, t'ho diu. Seguiu-me al canal Cuinant Literatura a YouTube i a Instagram per saber més novetats sobre la literatura infantil i juvenil. Perfecte, doncs fet aquest spam ja trigueu a anar al seu canal, que us deixaré aquí baix a la descripció. Vinga, correu. Vale, abans que ens expliqui la història, m'ajudarà a fer un joc de màgia. Un joc de màgia. M'ajudarà? Sí. Agafa aquesta cosa. I allà on volen. C de colors. Vinga, va. Més. Oh! C trencada. Era molt difícil. Seguirà plovent o no seguirà plovent? Que seguirà plovent. Quan nosaltres veiem bombolles en els tolls, vol dir que seguirà plovent. Vol dir que aquella pluja que està caient continuarà plovent.